Sitges, com dèiem, ha tancat els dos dies més intensos de la Festa Major en honor a Santa Tecla. La festa va començar diumenge amb la vigília, amb actes com la processó cívica o el Castell de Focs. Ahir, la festa va començar a primera hora del dia amb la matinal infantil i es va tancar amb la processó en honor a Santa Tecla. Aquest és un dels moments més emotius de la Festa Major de Santa Tecla de Sitges. La imatge de la Santa torna a l'església després d'haver pres part en la processó que ha recorregut diversos carrers de Sitges. Al baluar, els balls populars han rebut un any més el tabernacle portat per les pubilles mentre els focs artificials il·luminaven la punta. Tot plegat, un moment molt intens que es viu cada 23 de setembre a Sitges. El dia es va encetar amb la matinal de foc amb la participació d'una dotzena de dracs i bèsties de foc amb figures inspirades en les bèsties sitgetanes. Uns 800 infants van participar en aquesta matinal amb tres recorreguts paral·lels per Sitges. Una altra de les imatges del dia la van protagonitzar la colla jove dels castellers de Sitges, que van aixecar el pilar de quatre pujant les escales de la punta. Un pilar que no ha patit gaire i que, després del canvi de baix, ha fet l'operació a l'inversa, baixant les escales. I la Festa Major de Santa Tecla s'ha tancat un any més davant de l'Ajuntament de Sitges amb un dels moments més festius. Les bèsties de foc han fet les 5 ballades tradicionals, mentre els gegants han fet les 10 ballades seguides amb un ampli ventall de bases musicals.